Fes-me un petó, fes toquet. Perdona, Nèmesis. Crec que el meu cor pertany a una altra persona. Morireu tots! Comando, comando. Bé! No puc! Està tan veu com ell! Et presento a Víctima Nadalenca, l'amor de la meva vida. T'hem enxampat. I si digués que tinc quelcom que et pot interessar? Tenia raó quan vaig desconfiar del mico filós a l'episodi 3. M'ha segrestat. Escolta, doctora Negligent, tinc un dubte. Digue'm, què corre per aquest cap de pardal teu? Realment estem fent bé en ajudar el Consell a acabar amb Comando? No et sembla un xic estrany que vulgui el mateix que nosaltres? No sé, he pensat molt per ser jo, Els seus motius són igual. El que s'interessa és deixar que faci tota la feina bruta i després el detindrem. L'entregarem a la direcció de la OMG per haver pipat l'ampolla. I endevina qui s'endurà el mèrit i una possible Ai, que astut aquests. És clar que sí. Tu col·labora i calla, que aquest tros de Quonion caurà en les nostres mans. Hola, necessito la seva ajuda. Però es pot saber que ets tu? Com? Que qui sóc jo? Pues en Comando, un dels únics supervivents del planeta Iringulano, destruït pels Mojinkuta, i ha entrenat al planeta Terra per mestre primigeni, qui va amb les ordres de la foscor, vencedor en els combats. Està bé, ja n'hi ha prou. Quin rotllo! Això és el que fa sempre la periodista persistent, que, per cert, ja va un altre dia que no la veig per aquí. Doncs un altre dia que no cobra. Precisament, per això venia. Miri aquesta nota. No entenc res. Sembla que ho hagi escrit un mico, això. Què diu? Pues que l'han segrestat i que la tenen a l'antiga fàbrica de sopa de ratpenat enllaunada, que no tinc ni idea d'on és. Com? Segrestada? Per això... Però quina barra! Apa, ja té l'excusa perfecta per no venir a treballar, oi? Precisament. I a més encara volar un rescat. Doncs ho tenen clar. No som pas una ONG, tu. Jo només volia... Em matareu a disgustos, tu. Si no fos perquè tinc els sindicats a sobre, ja veuríeu la d'acomiadats que correrien ja. Perdona, tu ets en Comando, oi? Pues sí, però no tinc temps per autògraf, ho sento. No, que he escoltat la conversa. La fàbrica aquella va tancar durant la pandèmia de la Covid-19, però jo sé on para. Just al costat del gimnàs on practico judo. Fa! Iu! Pum! Ah! Yeah! Ah, pues perfecte. M'hi duries? I tant! No podem deixar que res dolent li passi a la periodista persistent. Sense ella deixant-li les coses clares d'aquest energumen, no hi hauria qui pogués treballar aquí. Li devem. I serà tot un plaer provar el meu cinturó negre lluitant al costat del meu ídol. Yeah! Pla! Puf! Gràcies. Bé, em referia a ella, De moment, conformat amb aquests diners. Quan tinguem en Comando, parlarem de la segona part del nostre tracte.
Desperta, dormilega! Has estat un bon temps en coma, eh? Mira el que tinc! Amb aquesta clau podràs escapar de l'OMG sense aixecar sospites. Però si la vols tenir, necessitaré la teva col·laboració. Sí, puc fer això per tu. Però abans hauràs de fer quelcom per mi. Hauràs de trobar en comando, guanyar-te la seva confiança i quan el temps arribi, portar-lo fins a mi. Veuràs, per dur a terme el meu pla amb la màquina regenerativa, l'essència de la dimensió obscura que han extret aquests capsigranys no és suficient. Haig d'absorbir energia directa de la dimensió obscura. Comando és l'únic ésser que ha estat a la dimensió obscura i que va escapar d'ella. És, per tant, un portal vivent, un enllaç entre les nostres dimensions. Amb ell podré obrir un portal interdimensional. Collons! I tant, neutralitzar-lo no serà fàcil, però tinc quelcom que ens ajudarà. Està allà, a la cantonada. Un fragment del mineral principal del planeta natal destruït, Eringulanotita. En l'atmosfera terrestre, aquest material l'afeblirà i immobilitzarà completament. El que queda a l'ampolla no és gaire estable, però et donarà poders temporalment, tot i que només un sol cop. Quan en comando arribi, tu encarrega't de neutralitzar-lo amb la Eringulanotita. I quan obrim la bretxa de la nostra realitat amb la dimensió obscura, jo usaré aquesta energia per regenerar a la teva admirada tarotista quàntica. Evoluciona, turista Neandertal! Tasta el següent esglau evolutiu i converteix-te en... Turista Sapiens! Som-hi! Colla de gallifardeus! Allibereu ara mateix a la periodista persistent. Comando, has vingut. I amb el meu compi karateki. Ja anava sent hora, per cert. Tenia hora al metge aquest matí i ara vés a saber per quan em reprogramaran. Podries haver fet més via, oi? Ui, és que els CDRs estaven cremant pneumàtics a la carretera. Bé, tu, encarrega't de la doctora negligent i el científic xerrameca, que jo m'encarregaré del conserge i el turista neandertal. Turista Sapiens! Ha evolucionat! Doncs jo el veig igual que abans. Però per què m'has traït, mico? Ja eres com de la família. Vinga, va! Que només necessitem una mica de la teva energia vital per tal d'obrir un portal a la dimensió obscura. Si et poses allà, a la plataforma, obrirà el portal. Ho podem fer o bé per les bones o per les dolentes. Tu decideixes. Doncs haurà de ser per les dolentes, ganàpia. No me'n refio del que voleu fer. Turista Sapiens! Aquí tens. Ai! Mare meva! Ah, pues, doncs no és igual, no? Això no ho feia abans. Socors! Oh, no! No puc moure'm. Ara, que comenci la canalització de l'energia de comando! Obre't, portal de la dimensió obscura! Obre't! Això és el fi.
Déu meu! M'hem fet cacona. Doncs veiem, li dones a m'agrada, et subscrius a comando, no? Bueno, i quan li dones a m'agrada també és a comando, li dones a campaneta perquè arribin les notificacions i a comentari. Sempre tens que comentar coses molt boniques sobre la nostra doctora negligent, que és molt maca, molt maca, molt maca, Fins al proper episodi. Un moment, proper episodi? A mi m'has pagat per 8. Rubén, això no ets. Si n'hi ha més episodis, jo vull cobrar!